Benvingut, Simona. Avui us porto el resum de lectures del mes de desembre. Comencem. Hola, benvinguts al primer vídeo del 2021. Han estat 11 lectures. Suposo que per les festes i perquè hi ha hagut molts dies de vacances he aconseguit fer moltes més lectures del que és habitual. 11 lectures en un mes per mi és molt. I començo amb la primera lectura que vaig fer, que és El secreto, de Donna Tartt. El secreto és la història del Richard, que arriba a estudiar a una universitat molt elitista americana i s'integra dintre d'un grup d'estudiants de clàssiques bastant peculiar, que tenen un tutor també bastant misteriós. Diguéssim que aquest grup d'alumnes està al marge del que és l'itinerari oficial de la universitat. Ells només es relacionen entre ells i amb aquest tutor i hi ha un seguit de situacions que desemboquen en un drama en aquest grup i el Richard, que és el protagonista, es veurà immers en aquestes relacions entre aquests membres del grup. No sé què em va passar ben bé amb aquest llibre. Es podria resumir una mica amb el mateix que em va passar amb una altra obra de la mateixa autora, El jilguero, de Donna Tartt, totxo considerable. Diguéssim que totes dues comencen molt bé, proposen moltes coses que d'entrada a mi m'atreien i després en un moment donat de l'obra simplement em deixa d'interessar. He trobat que deixa coses per lligar a mig camí, personatges que en un principi prometien molt, després a última hora no acaben sent gaire res. Potser el misteri de tot plegat s'acaba resolent molt aviat i aleshores em deixa sense interès per saber la resta de coses que ella considera que m'ha d'explicar. Li vaig donar 3 estrelles perquè està ben escrit, però ara penso que potser vaig ser una mica generosa. La segona lectura que vaig fer aquest mes, ja us en vaig parlar perquè estava en el meu recull de lectures de preferits del 2020. Estic parlant de Quédate conmigo, de Adobami Adebayo. Es tracta de la història de la Yehide i la Kin, que són una parella nigeriana que no aconsegueix que ella es quedi embarassada. I en un moment donat, la família d'ell proposa que ell prengui una segona esposa. Això no entrava dintre dels plans de parella de la Yehide i la Kin i serà el detonant de moltes més històries que ens explicaran la història d'ells dos com a parella. He de reconèixer que jo llegeixo molt poca literatura no europea o no americana. I Quédate conmigo ha estat un toc d'alerta de les coses que m'estic perdent. No llegeixo literatura no europea o no americana per una qüestió de desconeixement, no? I doncs això, no? La literatura africana, per exemple, jo l'he tocada entre poc i gens i per això suposo que Quédate conmigo m'ha sorprès tant. La maternitat és tan sols el punt de partida de la història de Quédate conmigo, però aprofita per tocar molts altres temes. La relació de parella, la relació entre germans, la relació amb la família, les tradicions, la cultura, quin pes té la cultura en les nostres decisions. La veritat és que és un llibre molt polièdric, té moltes cares, tracta molts temes. I realment li vaig donar 4 estrelles, no li vaig donar la cinquena, perquè sí que hi ha un moment en el que vaig tenir la sensació que tot el que podia passar, passava, però de les 4 estrelles que li vaig donar no li trec ni una sola punteta. Una altra de les lectures que he fet aquest mes de desembre ha estat Harry Potter i la Pedra Filosofal. Una relectura per mi, però una primera vegada per el meu fill. Hem fet una lectura conjunta per assegurar-nos que totes les trames, tots els personatges quedaven clars i ell podia seguir més endavant amb tota la saga. Ha estat una lectura molt divertida i a més aquesta edició il·lustrada és preciosa, té unes il·lustracions super super xules. A veure, que et situen molt bé en el món que va crear J.K. Rowling i que va enganxar a tantíssims lectors. Una altra de les lectures del mes de desembre ha estat El retorn del soldat, de la Rebecca West. Aquest llibre no sé dir-vos quant de temps portaven a la meva llista de pendents
i era d'aquelles obres que no saps ben bé per què, sempre li passen llibres al davant. Ens explica la història del Chris Baldry, que torna a la guerra intacte físicament, però amb un atac d'amnèsia que li ha esborrat de la ment els últims 15 anys de la seva vida. Quan arriba a casa seva, es troba amb una esposa a la que gairebé no reconeix i amb la seva cosina, amb qui tenien molt bona relació, però de la que ell recorda una dona jove, amb empenta, divertida, i ara es troba amb una dona madura que té altres prioritats i que ha canviat la seva manera de ser. És una novel·la que crec que és més potent del que podria esperar-se, perquè és molt primeta, i que deixa un missatge molt fort de què preferiries, ser feliç o saber la veritat de la teva vida. Em va agradar molt com estava escrita. Fa unes descripcions de paisatges molt, molt bones. És molt evocadora. Explica tant pel que diu com pel que calla. Ja us dic que no és una novel·la gruixuda, perquè són 143 pàgines, a més amb aquestes edicions de Viena, que són molt àmplies de llegir, amb molts bons marges, però que sí que és veritat que té molt de contingut. Vaig ara amb una de les decepcions del mes. Es tracta de La granja, de Joan Ramos. També portava moltíssim temps pendent de llegir aquesta novel·la i no sé si era per les expectatives que jo tenia o perquè si realment la novel·la doncs és el que és i no és més, no em va acabar de superencantar com jo esperava. Crec que La granja planteja moltes derivades amb el seu tema principal, la subrogació de l'embaràs, la maternitat, el racisme, i té un bon punt de partida. Ens trobem en una mena d'spa medicalitzat, de luxe, on dones de diferents races passen tot l'embaràs, controlades, gestant els embrions de gent que ha pagat una morterada per tenir el fill perfecte gairebé a la carta. Li he trobat que a nivell de personatges fluixeja un palet. Al final, tots els personatges a mi se'n van acabar semblant els uns als altres massa. Té algun intent de fer un gir de trama inesperat, però al final ni acaba sent un gir, ni acaba sent tan inesperat. És com que no acaba d'arrencar. Tot i així considero que no per això deixen de ser vàlides moltes de les propostes que fa en quant a reflexió. Li vaig acabar donant 3 estrelles, que no està malament, jo no esperava més. Una altra de les lectures que he fet aquest mes de desembre ha estat una lectura de no ficció que no és gens habitual amb mi, però que també tenia pendent des de feia molt de temps, i és Els homes m'expliquen coses, de la Rebecca Solnit. Aquest és un recull d'assajos on la Rebecca Solnit exposa exemples personals d'ocasions on els homes s'han vist amb l'autoritat suficient per imposar la seva opinió com una veritat absoluta, fins i tot en moments en què desconeixen absolutament de què estan parlant. Només pel primer assaig que porta el títol del llibre, Els homes m'expliquen coses, ja valdria la pena haver-se llegit tot el llibre. Però realment els altres assajos també exposen en punts de vista i temes molt interessants i situacions en les que jo m'he vist reconeguda quan te les pares d'analitzar. És a dir, crec que ha arribat un punt en el que tenim tan interioritzat certs comportaments que ja no ens plantegem que puguin ser una falta de respecte. La propera lectura de la que us vull parlar és una cosa que m'ha passat i que no té nom. Això d'aquest llibre no té nom. Estic molt enfadada. Us estic parlant, o us parlaré, de L'ample mar dels sargassos, de Jean Rhys. Explica la història d'un dels personatges de Jenner, pretén ser una prequela d'aquest personatge, que no us diré qui és, i explica per què aquest personatge arriba a la situació en la que es trobarà a la novel·la Jenner i intenta donar certes explicacions de per què arriba a aquella situació. El fet és que en aquesta novel·la es pressuposen unes característiques personals d'un altre personatge de Jenner que no consentiré que es parli així de malament d'aquest personatge, perquè és un dels meus personatges preferits de tota la literatura. Així que, molt malament. Fatal. Fatal. La veritat és que podria haver sortit molt bé, però ha acabat sent un desastre. I no. Estic molt indignada. Li vaig donar 2 estrelles i trobo que he estat molt generosa i no vull parlar més d'aquest llibre. El proper llibre que us porto és Sang a la neu, de John Nesbo.
No sabeu les ganes que tinc de que Jon Nesbo tregui la propera entrega del Harry Hula, però mentre no arriba, doncs em vaig consolant amb el que ens va portant. En aquesta novel·la, Jon Nesbo ens explica la història de l'Olaf, que és un assassí a sou. Ell té una missió bastant complicada a fer i aquesta missió acaba sortint una mica del revés. No és ni molt menys un Jon Nesbo que jo recomanaria, ni per començar, ni com a lectura. És a dir, està bé, però no m'ha aportat gaire res. I hi ha hagut moments on no sabia on m'estava portant Jon Nesbo i que no reconeixia l'estil de Jon Nesbo en aquesta novel·la. És molt possible que si jo llegís Jon Nesbo per primera vegada en aquesta novel·la seva, no continués, no perquè estigui mal escrit, no perquè m'hagi semblat que no sigui un llibre que estigui ben estructurat, sinó perquè és un llibre que, bueno, sí, vale, ja està. No m'ha sorprès, no m'ha commogut, no he empatitzat amb els personatges, no res. Estem arribant gairebé a les alçades del desembre a tocar del Nadal i vaig decidir fer una lectura que em anés posant en situació i vaig triar Cançó de Nadal de Charles Dickens. No l'havia llegit mai, tot i que havia vist versions i reversions de la història del vell Mr. Scrooge, que és un senyor egoista, egocèntric, amb zero esperit nadalenc, que una nit de Nadal el fantasma del seu soci, que havia mort feia un temps, se li apareix i aquesta aparició farà que el senyor Scrooge canviï la seva visió de la vida. Trobo que és una lectura xula per fer i per refer el Nadal i que segurament amb cada vegada que la llegeixes li trobes noves coses. De debò que no m'esperava que m'agradés tant, perquè com ja l'he vista versionada en pel·li 1.300 vegades, al final ja penses que saps tant la història que potser penses que no et commourà, no? Però l'he trobada molt, molt maca. M'ha agradat molt i no descarto llegir-me-la de nou l'any que ve. Després de Cançó de Nadal vaig decidir-me per també un llibre de no ficció que tenia pendent de llegir, que es diu En el piso de abajo, de Margaret Powell, i porta un subtítol que és Memòries de una cocinera inglesa de los años 20. La Margaret ens explica el seu dia a dia, quines funcions tenia, algunes molt sorprenents, com per exemple planxar els cordons de les botes dels senyors, com estava organitzat el servei, la cuina, quines aspiracions tenia ella, com veia la relació entre els servents i els senyors. Simplement és la història d'una dona ben explicada i que resulta força interessant. A mi m'ha fet riure en molts moments perquè sovint sí que és veritat que la realitat supera la ficció i les situacions en què es va trobar aquesta dona en molts casos són de riure per no plorar. Però és entretingut i si us interessen aquests temes de a dalt i a baix i la relació senyors-criats i tot, el podeu trobar molt divertit. I finalment vaig acabar el mes amb una sorpresa. Es tracta de El hilo azul, d'Anne Tyler. És un llibre que m'ha agradat molt. Explica la història d'una família, de les diverses generacions d'una família. I és un llibre de coses completament normals i que ens poden passar a tots. Si sou amants dels llibres amb molt de ritme, em sap greu, però aquest no és un llibre per vosaltres. Estem parlant d'un llibre on els personatges porten el pes de tot l'argument i simplement es tracta de veure com una família de Baltimore se'n surt de la vida. Els personatges estan molt ben retratats, cadascú és molt reconeixible, més o menys saps, quan ja portes una part de la novel·la, com reaccionarà cadascú, què s'espera de cadascú, i també tu com a lector tens els quès i els perquès de moltes actituds que prenen certs personatges que la resta de personatges desconeixen els seus motius, però que tu com a lector tens el luxe de poder saber per què. I això una mica és el que passa a la vida, no? Tu veus com reacciona la gent, però de vegades et falta aquest coneixement que hi ha al darrere dels seus motius.
És una novel·la que em va sorprendre molt perquè no n'havia sentit a parlar gaire i la veritat és que m'ha agradat molt. Si sou amants de les sagues familiars, és una novel·la autoconclusiva que comença i acaba i que t'acaben explicant la història de tots. Els agafes en un moment concret de la seva història i els deixes en un altre moment, és a dir, la història continua tant abans de que tu hagis agafat el llibre com després de que te l'hagis acabat. Però la veritat és que ha estat una lectura molt xula, he avançat molt ràpid, perquè tot i que, us dic, no és un llibre ràpid en quant a ritme, però sí que es llegeix molt i molt bé. I això és tot el que m'ha donat de si el mes de desembre. La veritat és que han estat 11 lectures, que ja us dic que no és gens habitual a mi que en llegeixi tantes en un mes, beneïdes vacances, però a veure si aconsegueixo que el mes de gener sigui tan prolífic com el desembre. Ens veiem la setmana que ve. Adéu!